RocketWatch informa. Benvinguts a un vídeo nou. Avui parlaré sobre les modificacions dels rellotges. Què són? Vale, doncs tens un rellotge normal i corrent que te'l compres a trinca i el modifiques. Per exemple, aquest Garmin que faig servir per fer esport i pel dia a dia, doncs aquest és la forma original. Us ficaré alguna foto per aquí també d'altres exemples, vale? I doncs li traus la corretja aquesta i li fiques un nato, una corretja com aquesta que és més transpirable, diguem-ho així també, vale? Però no és aquest rellotge que vull parlar avui. Els rellotges que vull parlar avui són les meves modificacions que he fet, com per exemple el Casio Royal, que és el nom curt que li fiquen per no fer-ho tan difícil, que és aquest d'aquí, que tenia un vídeo anterior. Doncs això seria una modificació. Bàsicament se'm va ratllar tota la carcassa i el vidre perquè és de plàstic. El Casio ho fa tot de plàstic, menys la corretja, tot l'altre ho fa de plàstic. I això d'aquí també és metall, vale? O sigui, la carcassa com a tal. Així que la vaig canviar i ara és tot metàl·lica, vale? I li ficaré una corretja metàl·lica per fer-ho més elegant i més pràctic, perquè aquesta corretja és una mica dura i no m'acaba d'agradar del tot, vale? Una altra modificació que he fet és amb el Orient Bambino. Amb l'Orient Bambino tindrà una foto aquí, deixo espai perquè l'editor pugui fer la seva feina. Doncs com queda així, jo l'he ficat amb una milanesa i trobo que en aquest rellotge en específic li queda genial i és molt més moldeable, saps? I queda molt millor que el que tenia abans i molt més elegant i el pots fer servir al dia a dia. Però això no és una modificació com a tal. La modificació és això. No això. Això és canviar la corretja. I ja està, vale? El que em voldria parlar és sobre el rellotge següent. El rellotge següent és aquest d'aquí. Faig pausa un segon. Vale. Doncs és una col·laboració d'Omega i Swatch. Ho teniu aquí. Vale? Què passa amb aquests rotlles? Que està fet de ceràmica. O sigui, no està fet ni de metall ni de plàstic com a tal. Vale? Està fet d'un material que es pot trencar a qualsevol moment. En qualsevol cop es pot trencar. I molta gent se'l compra per 200 euros que val, o una mica més, i després se canvia tota la carcassa. Vale? O sigui, i se'l fica una cosa així, que és metàl·lic, que ho trobo superbé. Vale? Jo també ho faria, perquè per l'estiu que sigui de plàstic, fantàstic. Però és que amb 0 comes allò es ratllarà i no val gens la pena. Així que la gent el que fa és treure el dial, o sigui, això d'aquí darrere, ho treu d'aquí i ho fica un altre. Vale? I ho fica com si fos un Omega Seamaster, perquè és el que és. És un Omega Seamaster, però amb les característiques d'un Swatch, que és una canya de rellotge. O sigui, és el rellotge que feia servir el papa Francisco, el papa de Roma, antic. És això, vale? Ell feia servir el Swatch Twice, o el Swatch Once. Deixo una foto aquí, vale? És un Swatch de tota la vida, el més bàsic que hi ha. L'única cosa és que el Swatch Twice és una mica més gran, però ja està, és el mateix. Doncs l'Omega per Swatch doncs té aquest fallo, que està fet d'una ceràmica. Ho trobo bé? No, perquè podrien fer un superrellotge i han fet un rellotge normal de ceràmica i això és el que em volia parlar. Vale, conclusions. Val la pena el rellotge aquest?
Sí, però si podeu fer la modificació, millor. Parlant dels Casios, valen la pena els Casios? Massa la pena, vale? Perquè a un preu d'uns 30 euros o 40 euros com a màxim tens un rellotge super bo. I si li fiques 20 euros més d'una carcassa com aquesta, tens un rellotge que te poden clavar 100 euros. Per què? 40, per 50 euros. Tens això. I després, si li canvies la corretja, 10 euros més, 60 euros. Allà tens la resposta. Tothom, als comentaris, opineu sobre el que estic parlant, vale? Perquè dona molt a parlar sobre aquestes coses. I esteu a favor si els rellotges es poden modificar i fer-los a teu estil, o deixeu-los com estan i no es toquen molt. Cada un té la seva opinió, vale? Després, doneu-me idees sobre temes a parlar, doneu like a aquests vídeos que faig, són curtets però valen la pena. I després subscriviu-se al meu canal perquè estic creixent molt, estic molt agraït, però vull arribar a més, vale? I això, les subscripcions em motiven a avançar amb el canal. Així que això, vale? Així que moltes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo. Adeu!